Soc enginyer tècnic industrial de formació i he treballat bàsicament al món de la mineria i de l'obra pública. Vaig ser regidor de l'Ajuntament de Saldes Amunt fa 20 i escaig d'anys. El que passa que per feina era molt complicat compaginar. Vaig estar 4 anys amb l'alcalde Josep Piques i des de fa 6 anys doncs, soc alcalde per dedicar unes hores del meu temps al meu poble. No, sí, des del punt de vista extern de l'Ajuntament, no, perquè quan vam entrar la situació a l'Ajuntament era bastant complicada i malgrat que ja teníem una experiència, o en aquest cas jo tenia una experiència de 4 anys, la gestió econòmica del primer any i mig va ser molt complexa, però evidentment, amb qüestions externes al dia a dia de l'Ajuntament, la gestió de la nevada del 2018 va ser complicada. I la gestió de la pandèmia, com a tothom, ens ha tocat molt, molt de prop. Bé, jo he triat una primera fotografia, és de quan jo sóc molt petit, estic davant del primer taxi que hi va haver a Saldes, que és el cotxe del meu pare, precisament, i que va ser un abans i un després perquè la comunicació es va millorar molt, i en aquest cas m'ha semblat que era una fotografia representativa. La segona fotografia que he triat és una fotografia d'un aplec, que de gresolet perquè és un bé cultural que està molt arrelat al poble i que estava molt malmès i que aquesta legislatura hem pogut fer un arranjament important a la teulada i per tant una consolidació. I la tercera fotografia que he triat és una fotografia del poble d'abans i després. És un muntatge de dues fotografies de com era el poble al principi del segle XX i com és actualment, on no surto jo personalment, però sí que és una mica un reflex de lo que seria l'evolució del poble. Bé, a nivell social ha estat important, diguéssim, perquè hem tingut molta gent de segona residència, molt arrelada al poble, que no ha pogut venir durant molts mesos, i això ha estat dur. I a nivell econòmic, la gent que viu al poble tot l'any, evidentment el nostre motor econòmic és el turisme, i per tant ha tingut una afectació econòmica molt important. Hem hagut de tenir molts mesos, doncs, tots els recursos, diguéssim, turístics aturats o pràcticament aturats, malgrat que l'estiu sí que vam tenir un bon estiu perquè vam tenir molta gent. Per tant, hi ha hagut una doble afectació, tant la de la gent que s'estima molt el territori, que té a casa i que no ha pogut pujar durant molts mesos, com evidentment el factor econòmic de la gent que viu tot l'any i qui treballa. Bé, Saldes és un poble que té unes arrels mineres molt antigues, des de finals del segle XIX i principis del segle XX, amb les mines que es van obrir a la zona de l'Espà i posteriorment a Saldes, vam tenir una immigració molt important. I per tant, som un poble on el mestissatge en aquest aspecte de diferents cultures ja va arribar fa molts anys. Per tant, sent un poble de muntanya, és un poble que ha tingut, diguéssim, molta barreja. Ja hem tingut, doncs, molta gent que va venir d'Astúries, de Lleó, d'Andalusia i d'Extremadura, de Múrcia, a treballar en totes aquestes zones. I per tant, això barrejat amb el turisme ha fet que siguem un poble, diguéssim, dintre de ser un poble de muntanya i un poble complicat en l'aspecte orogràfic, perquè tenim molta dispersió, tenim 3 nuclis i 2 llogarrets i 137 cases disseminades, fa que tothom estigui molt... No, no som un poble excessivament tancat, com podria ser un poble, diguéssim, més rural o més de pagès de tota la vida. En aquest aspecte, som un poble molt acostumat a rebre gent. Lo millor de cara a la gestió, si parlem de cara a la gestió,
El millor és que normalment tens bastanta col·laboració, som un municipi bastant obert en aquest aspecte, i el pitjor és que som un municipi on tenim el punt més alt, 2.507 metres, i el punt més baix, 868 metres, en 8 quilòmetres tenim 1.600 metres de desnivell, i per tant una orografia molt complicada, i tenim cases des de 1.000 metres d'altura fins a 1.600 metres d'altura, amb una xarxa de camins de més de 130 quilòmetres, i per tant, quan fa pluges torrencials, doncs tenim greus problemes de destrosses, de xargalls i de més que ens fan els camins. Quan tenim nevades, doncs és complicades les gestions. Això seria, diguéssim, des del punt de vista de gestió, el pitjor. Bé, nosaltres tenim molta riquesa, diguéssim, paisatgística, i podem anar doncs, des del Mirador del Pedraforca, que és un dels espais que, sens dubte, té més visitants del Parc Natural, per no dir el que més visitants amb diferència. Evidentment, tota la fotogènia del Pedraforca des de Massaners o l'Obaga de Saldes. Després tenim la Fageda de Gresolet, que tenim uns boscos amb 12 arbres monumentals, amb 2 quilòmetres quadrats, 12 arbres monumentals, faixos i avets. I, per tant, diguéssim, des d'aquest punt de vista tenim espais fantàstics des del punt de vista fotogènic i des del punt de vista turístic. I després tenim gastronomia, i tenim geologia, i tenim d'altres coses que la gent que busca, per exemple, veure el cel nocturn, doncs també tenim cel nocturn de qualitat, tenim tot el municipi qualificat E2, per tant, es poden fer moltes coses. Vam ser el primer, nosaltres estàvem treballant en un projecte de canvi d'enllumenat, vam veure que la Generalitat, des del Departament de Territori i Sostenibilitat, estaven traient aquesta normativa, nosaltres vam dir, home, si hem de fer-ho, ja fem-ho, adaptant-nos a la normativa nova que ha de sortir, i vam treballar juntament amb la Universitat Politècnica de Catalunya i la Diputació de Barcelona doncs per fer tot el projecte d'enllumenat ja orientat a anar cap aquí. I de fet estem molt contents perquè va anar molt bé. Bé, afortunadament hem pogut fer un treball de formigueta i molt estalvi i hem pogut revertir la situació i per tant ara mateix estem, si tot va bé, tornarem a l'última part del deute que teníem amb un crèdit ICO i per tant tindrem l'Ajuntament sanejat, amb la qual cosa ja ens permetrà, si hem de fer contractes, si hem de fer algunes obres, doncs entomar les coses d'una altra manera. La geologia del nostre municipi, com dèiem, és complicada i tenim un greu problema amb tot el tema de la xarxa de sanejament. Estem en unes zones que tenim moviments, perquè tenim la falla, o sigui, tenim el Pedraforca i tenim tota una sèrie de terreny de deposició posat per sobre i tenim moviments de terreny que fan que tinguem petites zones on quan es fa alguna obra o es buida, com per exemple quan es va fer la carretera, per assentaments diferencials el terreny es belluga i per tant tenim en tot el nucli antic de Saldes greus problemes amb la xarxa de clavegueram, que és molt antiga i tenim fuites i tal. Com que entenem que a partir del 2021 a partir d'aquest any l'ACA tenia previst fer tota la part de sanejament, perquè no tenim encara el tema de la depuració de les aigües, clar, la primera feina que hem de fer és que quan es plantegi portar una ubicació per una depuradora, nosaltres siguem capaços de portar-hi la xarxa de clavegueram amb condicions. I aquest és un gran projecte que ara tenim i per tant això ens ha de servir per fer tots els carrers i places del poble on fa molts anys que no s'hi fa una actuació i pensem fer una actuació aquest final de legislatura important en aquest sentit. Nosaltres estem en un projecte juntament amb la Mancomunitat de Municipis Berguedans per la Biomassa, però aquests pobles tan petits hem de fer les coses de manera mancomunada, si no és molt complicat que ens en sortim, amb un projecte de valorització de la fusta.
Nosaltres, com a propietaris de la majoria dels boscos del municipi, l'Ajuntament el que té que fer és intentar fer gestió forestal sostenible i, per tant, mantenir un estat dels nostres forests que sigui òptim, i això vol dir gestionar. Des d'aquest punt de vista, i amb la Mancomunitat, doncs estem treballant en un projecte d'un centre de valorització de la fusta aquí a la zona de les antigues mines. Estem també treballant en un tema de cooperatiu, de fer un parc solar, perquè estem treballant per anar a buscar la sobirania energètica del municipi amb fonts renovables i de quilòmetre zero. Com que nosaltres el tema de la fotogènia és un tema que hem de vetllar, el que volem és que els veïns del poble que vulguin fer, diguéssim, autoconsum, doncs en comptes de posar les plaques a les seves teulades, que això també és un cost, a més encareix les assegurances i tal, puguin ubicar-les en uns espais municipals on puguin comprar, podríem fer una compra, diguéssim, amb volum important, per tant, una compra gran sempre baixa els preus, i puguin instal·lar les seves pròpies plaques. I intentarem, doncs, en breu ja tenim la cooperativa creada i en breu hem de fer una empresa pública per poder fer la gestió i ja poder posar en marxa aquest projecte. És una comunitat energètica local amb règim cooperatiu. El que és molt important en aquests pobles és que pensem de manera local, però que quan actuem intentem actuar en correspondència amb els nostres veïns. Per exemple, nosaltres hem tingut un projecte que és Muntanyes Emblemàtiques de la Mediterrània, on entra el Pedraforca. Aquest és un projecte europeu que intenta portar turisme que ve a la zona de la costa, descongestionar turisme de costa cap a les muntanyes de l'interior. Des d'aquest punt de vista, hi ha diverses muntanyes d'Europa i el Pedraforca és una d'elles. Nosaltres, com a muntanya, som la que estem més allunyats de la costa, però, mirat en àmbit europeu, la distància que hi ha de la costa al Pedraforca tampoc és tanta. Per tant, en aquest projecte nosaltres el que vam fer, en comptes de treballar com a Saldes o Gósol directament amb Pedraforca, el que vam fer és fer un projecte transversal on tots els pobles de la vall del Pedraforca, però que ja agafem des de la Vansa fins a Castellar de Nuc, formen part d'aquest projecte que al final s'ha dit les set cares del Pedraforca, i el que intenta és portar gent a la zona i que en una setmana doncs tingui, diguéssim, activitats per fer cada dia. I això inclou des del Museu de les Trementinaires o el tema dels formatges d'Ossera, Trementinaires de Tuixent, Museu Picasso a Gósol, tema geològic a Vallcebre, evidentment escalada, parcs amb alçada aquí a Saldes, tot el que seria la zona, diguéssim, medieval del nucli de Bagà, jardins Artigues a la Pobla de Lillet, evidentment les fonts de Llobregat a Castellar de Nuc, és a dir, que el que, i tota la gastronomia, n'hi ha molts de millors moments, perquè quan ets alcalde d'un poble molt petit, com que tens molt contacte amb la gent, doncs aquella veïna que té un problema i que et ve a veure i que és un gran drama perquè li sembla que és irresoluble i amb molt poca feina a vegades pots donar resposta a un problema, qualsevol d'aquests és un molt bon moment per un alcalde o alcaldessa. De fet, et fas alcalde o alcaldessa per això. I d'aquests n'hi ha molts en aquests pobles tan petits, perquè al final les petites coses és el que fa que la gent funcioni. No, abans ens pensem, el que percep més el ciutadà és això, quan et pot trobar i li pots donar una resposta. I el pitjor moment, evidentment, doncs el tancament, parlar amb la gent del sector turístic del poble, com ho podem fer, ens deixaran obrir, no ens deixaran obrir, això ha estat una angoixa molt dura, gent que tenia inversions importants, gent que tenia treballadors i no sabia què fer, si es podria mantenir, si no es podria mantenir. Aquest ha sigut, sens dubte, el més, perquè no controles, no pots prendre decisions tu, i per tant, això és el pitjor, sens dubte.
des del punt de vista actual, tot el tema de telecomunicacions. Nosaltres necessitem que les telecomunicacions ens funcionin molt bé, perquè si no, el fet de que parlem molt de reequilibri territorial no té sentit si la gent no pot venir a viure aquí i tenir les mateixes connexions que pugui tenir si està vivint a ciutat. Això és el més urgent ara mateix. Després, un altre tema molt important és que no perdem més serveis. És a dir, amb el rerepaís ens estem trobant que tant en tema d'escoles com en tema de CAPs, és molt complicat. Jo ja entenc que des del punt de vista de les grans conselleries els pressupostos són els que són i han de mirar com quadren, però clar, per nosaltres el fet de tenir hores de consulta de metge, d'infermera, en aquests pobles, que a més tenim dispersió i població molt envellida, doncs és vital que des de l'administració ens vegin que això és molt important de mantenir-ho. Aquest és un altre gran problema. Aquests pobles que tenim molta pressió turística, tenim molts apartaments turístics tancats, perquè, bueno, tancats entre setmana, perquè estan llogats i venen els caps de setmana, a l'estiu, tot molt lògic, però clar, la gent del poble que vol viure i treballar al poble, evidentment això encareix el preu del lloguer. I per tant, ara estem en un projecte de recuperació del nostre parc de vivendes municipals. Com que nosaltres havíem tingut 1.065 habitants a l'any 1960, teníem escola a l'Espà, escola a Massaners, escola de nen i nenes a Saldes, quan encara hi havia segregació, i per tant, els pisos dels mestres i de les mestres. Ara estem en un projecte de recuperar i ara en breu traurem dos pisos en un concurs públic. Esperem a principis de l'any que ve poder-ne treure dos més i si tot anés molt bé a finals de l'any 22, dos més. De manera que nosaltres voldríem tenir 8 pisos de l'Ajuntament per treure'ls amb lloguer bonificat, amb gent que vulgui viure al territori, portar nens a les escoles i tenir un projecte vital aquí. Vam tenir bastant debat, per exemple, amb l'Agència Catalana de la Natura, que seria l'última agència que es va crear, que ens vam enterar quan ja estava tot fet i nosaltres entenem que si els micropobles, el 3% de la població gestionem el 70% del territori, quan es fan lleis des de, direm Barcelona, però des de la Generalitat o des d'on es legisli, govern central, Europa, Generalitat, és a dir, tinguin en compte que la gestió del territori és diversa i per tant ens preguntin, perquè a vegades no seria tan complicat avui en dia, al segle XXI, que ens podem comunicar de moltes maneres, que sapiguessin una miqueta com es viu el territori quan es despleguen lleis d'aquest estil. Avui teníem una reunió a primera hora amb el Parc Natural, que divendres tenim la presentació de les oficines d'informació i turisme. Després de vosaltres ho hem anul·lat perquè no sabíem bé l'hora que acabaria i ho farem dilluns que ve amb l'assistent social. I a la tarda tenim una reunió amb els tècnics de l'Ajuntament perquè hem de posar ja fil a l'agulla, ja tenim tot bastant adelantat, per a tot el tema d'inversió del Pla General d'Inversions i POSC 2022. Potser El nom de la rosa, de l'Umberto Eco. Una pel·lícula, Casablanca, soc un clàssic. Moonlight Shadow, de Michael Field. Bacallà amb samfaina. Una beguda, un vi blanc per acompanyar el bacallà amb samfaina. No sense massa, no hi entenc res. Catalunya. Un viatge que hagi fet a Santorini. Fa molts anys, va ser espectacular, i que m'agradaria fer a la Patagònia. Bicicleta.
honestedat.